Sí, bueno, l'any passat no, ens vam trobar amb que els alumnes, els estudiants de quart curs, van començar amb unes expectatives de feina, amb les expectatives de que les companyies els estaven esperant. De fet, portaven diversos anys en què les companyies venien aquí a fer les proves de selecció i de sobte, no?, de ser uns alumnes superapreciats per les companyies, van passar a veure que no tenien opció de treballar, perquè les companyies tancaven, no? Perquè les companyies en aquell moment doncs no podien volar. Llavors, nosaltres vam pensar que la millor manera d'ajudar-los era podent aprofitar tota la seva formació d'excel·lència que tenien dintre del propi centre per poder-ho revertir amb la formació dels nous pilots. Llavors vam crear un programa pel qual els millors estudiants de quart curs de l'any passat poguessin incorporar-se al centre i formar-se com a instructors de vol i formar-se també per donar classes teòriques. I això ha portat, la veritat és que, a una gran experiència, tant per part del centre, que ens en sentim molt orgullosos perquè, clar, tenim una sèrie d'estudiants que, per comptes d'estar-se esperant a que passi el temps i que s'obri el mercat, doncs s'han format o s'han seguit formant amb il·lusió, han seguit fent que el seu currículum d'alguna manera creixi, no?, perquè cada vegada tindran més experiència, i a la vegada els hi ha donat amb ells un grau de maduresa i de responsabilitat més gran perquè han canviat el rol, no?, de ser alumnes quan ho eren l'any passat, de ser estudiants que estaven sentats i amb una actitud més passiva, no?, esperant les explicacions i només intervenien doncs, quan havien de fer treballs o proves, etc., han passat a portar la responsabilitat d'una assignatura, no? I, clar, portar la responsabilitat d'una assignatura significa acabar formant els propis companys que en un futur tindràs volant a l'aire, no? S'ha de veure una mica com va tot, però la nostra intenció és aquest any, ja estem preparats per tornar a incorporar els millors alumnes dels estudiants que acaben aquest any quart, perquè no creiem que al setembre ni les previsions de les companyies ni dels diferents operadors que treuen dades, no? No es preveu que al setembre haguem arribat a un nivell d'ocupació del 2019, que és com ho vam deixar, no? Es preveu que aquest nivell arribarà sobre el 2023. Per tant, fins que arribi aquest moment, la nostra intenció és anar ajudant els nostres alumnes a no deixar-se de formar perquè siguin els millors pilots preparats universitàriament, preparats amb excel·lència i amb motivació per poder complir el seu somni, que és volar.